Bon migdia i moltes gràcies a tots per haver vingut i per acompanyar-nos en aquest acte que és, de fet, el primer que fem a aquesta galeria d'una presentació amb una xerrada de l'artista i del Comissaris. Jo penso que com que ells dos són molt, unes persones amb molt de criteri, amb molta idea, i llavors jo soc la Galeria Palma 12, que sóc aquí del poble i tal, els deixo amb ells que s'expliquin, que us expliquin, que crec que ho faran molt bé. I crec que tots gaudirem una manera d'aquesta reflexió al món de l'art i de la cultura. Benvinguts, gràcies i que disfruteu. Molt bon dia a totes i a tots i gràcies a Pilar, a Anna i a la galeria perquè realment és un goig poder tenir aquesta ocasió de parlar amb Pere i de fer-ho aquí amb vosaltres un dissabte pel matí, en un dia tan bonic com aquest, venir fins aquí, una mica sortir dels circuits habituals per trobar-te una galeria que realment és extraordinària i que en tenim poques al país com aquestes, on es pugui presentar un treball amb aquestes dimensions. I és que el que tenim aquí jo crec que no és simplement allò que vulgarment en diem una exposició de galeria, sinó un treball que en Pere i la Isabel han preparat per a que es vegi una trajectòria molt consistent i extraordinària, i que, com veieu, va d'obres dels anys 70 fins avui, fins al present. Ja ho he dit, les obres d'en Pere han arribat a ser gairebé icòniques, les enfangades, el treball amb la terrissa, les còpies, els dobles, les duplicacions, les multiplicacions. És un artista que realment té fites en el treball d'aquests últims 50 anys, que es diu ràpid això, i no obstant, a mi, què voleu que us digui? Em sembla un artista molt jove. Ara fa poc ha obert a Barcelona també una exposició a la galeria Bombón Projects, i és el més jove dels que s'ensenyen allà. És algú que encara ens inspira molt. Per què? Jo crec perquè el seu treball no està acabat d'explicar, no està tancat, està, com qui diu, en curs. Aquest estiu, quan vaig anar-lo a veure a la Bisbal, en ell i a Isabel, allà on guarda tot el treball, realment la casa és un arxiu en si mateixa, és un gran sistema, 3 plantes, Pere, 3 plantes, i va ser un plaer extraordinari poder veure mostres de treball de tots aquests 50 anys. Sempre he tingut la sensació de que el treball d'en Pere el veiem, però no el veiem complet, que es mereixeria una presentació més expansiva. Quan vaig veure, per exemple, la seva darrera exposició a la Fundació Vilacases, em va fer molt content, els treballs eren extraordinaris, però a la vegada vaig sortir amb un sentiment de dir que hi ha treballs d'aquests que es mereixen presentacions que portin l'escala a una ambició més gran. No és per fer una cosa gran perquè sí, sinó és perquè és una cosa que està en el seu sistema de treball. El que veiem són mostres, són dimensions, són realitzacions que podrien tenir, d'alguna manera, extensions diverses. Aquí en tenim alguns exemples. Aquesta peça que teniu darrere, que pot ser de les més antigues. És la més antiga. De l'any 72. De lo que hi ha aquí és la més antiga. I que, efectivament, és una graella, uns fulls, amb uns tampons de l'època que van omplint el buit entre fulls. Eren els mateixos tampons, més o menys, que després es veuen a dins sobre terra fumada. Exacte. I a mi el que m'agradaria que expliquessis és sents que alguna vegada hi ha algunes d'aquest tipus d'obres que hagis pogut donar-los-hi una extensió? Per exemple, hi ha una enfangada en una cantera, que veritablement té una escala gran, però com gestiones tu aquesta existència de l'obra per una banda comprimida en aquest arxiu, que és la casa, el magatzem, fins i tot la galeria, i aquest potencial que té? A mi sempre m'agrada recordar, Pere, un episodi de la història de l'art, que és quan Alfred Barr, que encara no era director del MoMA, al final dels anys 20,
visita la URSS i va a l'estudi de Rodchenko. I allà, Rodchenko, en un apartament de 27 metres quadrats, vivia amb la seva companya, també una conegudíssima artista, i Rodchenko, dintre d'aquell apartament de 27 metres quadrats, regentava el que se'n deia el Museu per la Cultura Pictòrica. I en Alfred Barr, que era molt jove aleshores i que anava investigant què passava en Europa, del prestatge li va traient carpetes, i de les carpetes sortien escultures, perquè el constructivisme i el productivisme, que el veiem desplegat, el veiem amb aquest aspecte industrial, estava fet així per poder-se plegar i ocupar un espai mínim en una carpeta. Més o menys és el que... Doncs jo, quan vaig sortir de casa meva, vaig tenir una sensació històrica. No sóc Alfred Barr, però vaig dir, carai, en Pere, aquí té un sistema molt particular. Explica'ns una miqueta. Sí, bueno, el que has explicat és un referent que no tenia, diguéssim, inventariat encara, però que verdaderament explica una manera de fer. Que els referents, diguéssim, de l'arxiu són els referents que t'ajuden a anar continuant i al mateix temps anar obrint de nou aspectes relacionats amb els interessos, amb l'evolució, amb l'arxiu mateix inclús. I aquesta és una mica la història de que jo, per exemple, tinc els primers dibuixos que vaig considerar que ja tenia una certa responsabilitat de poder-los afirmar, d'alguna manera, perquè els interessos, al començament comences i vas fent coses, però bueno, són coses que perduren un temps i que segurament al final en guardes un testimoni per tenir com a referent per continuar. I aquest fet, doncs, esclar, a mi es va produir com vaig deixar de venir a Barcelona a l'Escola Massana, que vaig fer una estada a Massana d'uns quants anys amb l'Eudald Serra, i que per mi va ser un referent no solament d'ensenyar, sinó d'aprendre sense un mimetisme, diguéssim. I aquest esperit és el que verdaderament s'ha anat arrelant i després, doncs, esclar, s'ha anat traspassant des de la cosa més elemental, que és un llapis, un paper, i hi va haver un moment que vaig decidir que, clar, que això també cal dir-ho, que això són anys finals dels 60, que és en plena dictadura encara, i que els referents, diguéssim, del mimetisme de la full reproductora que es feia córrer, ja hi havia, diguéssim, interessos, diguéssim, de tipus artístic barrejat amb el pamflet, doncs tot això me va motivar a comprar una premsa per vaig pensar, a veure, afegeix-te a la cua d'aquesta història, a veure què pot passar. I a partir d'aquí, esclar, vaig anar als Encants, jo vivia molt a prop, en l'època a Barcelona, era l'època de Barcelona, i, esclar, amb els Encants vaig comprar el linòleum, les tintes, la premsa, ja vaig instal·lar-me per poder mirar a veure què és el que podia fer, no? I allà vaig fer un descobriment que verdaderament m'ha seguit una mica el reste de la vida, que és que, esclar, un linòleum entintat amb un paper sobre i una incisió o un dibuix transmetia i s'inventava la imatge mirall aquesta, i va ser de les coses que em van ajudar a descobrir que verdaderament l'empremta és el punt de referència d'aquesta. I, esclar, les gúbies no les he fet servir mai. Després, doncs, jo també he anat amb uns llenguatges sempre molt coneixedors, molt amables, en el sentit de que si hi ha molta feina jo m'escapo perquè verdaderament
no m'interessa massa l'habilitat. Jo dibuixo i dibuixava una mica millor, però ara em faig dibuixos amb un altre esperit, i aquest punt de referència va ajudar-me també junt amb un altre fet singular, que va ser el fet, doncs, diguéssim, de col·locar la transparència del vidre, color, etc. Tota una sèrie de factors que els materials també, tot això doncs, va ser, diguéssim, un aprenentatge que jo vaig fer, diguéssim, de portes endins, no? Però aquesta del calc, diguéssim, amb la tinta i el paper, doncs me va ajudar a descobrir una mica la fotocòpia, que en aquells moments era el moment que es començava a accionar i a fer servir, diguéssim, d'una manera molt, diguéssim, per feina, no? I, bueno, a partir d'aquí vaig anar avançant amb diferents llenguatges, també va ser de la llum, amb unes caixes. Vull dir que vaig fer tot una vivència, diguéssim, de recerca molt particular, però al mateix temps d'un interès molt bé. Els tampons, per exemple, també. I d'una cosa va venir l'altra. Vull dir, també paral·lelament vaig fer una acció que era desfer una rajola dins l'aigua, el 72, que, clar, a mi aquest fet, diguéssim, de descobrir m'ajudava també a poder reflectir-ho, per exemple, en una escola o amb alguna experiència en directe. Jo me'n recordo que vaig fer una exposició de monotips a Girona i vaig fer una taula per ensenyar-ho a tothom, que tinc documents i va ser un moment molt i molt bonic. És clar que el dibuix es transmetia a un altre suport i que aquell suport, després, esclar, esdevenia, diguéssim, un treball, no? I, bueno, d'això a la fotocòpia, de la fotocòpia, bueno, entre això, doncs, visites als encants, vaig trobar un arxiu, bueno, vaig descobrir un arxiu que es venia en els encants i, doncs, vaig mirar de comprar, el vaig comprar i l'arxiu i la fotografia també va ser un afegit més. A partir d'aquí també, i paral·lelament, jo havia pres una mica l'ofici de la terrissa i la ceràmica jo la vaig anar coneixent i vaig anar experimentant també aspectes, diguéssim, de llenguatge. I entre una cosa i l'altra, doncs, esclar, em vaig trobar que era un coneixedor, diguéssim, de la ceràmica, que en aquells moments doncs, vaig presentar, diguéssim, un projecte d'exposició i de publicació d'això. Ara me'n recordo. Hi havia l'Antònia Palausi, que es dedicava també a comercialitzar amb ceràmica, i em va proposar, veient el que feia i tot això, em va proposar si volia fer una exposició de terrissa de la Bisbal amb conceptes, diguéssim, i amb experiències totalment noves i tal, i no va poder ser. I ho vaig fer a la Fundació Miró i allà doncs va funcionar molt bé, i a partir d'aquí, esclar, hi ha uns aspectes que es van repetint, que és arxiu, però que és de bon començament, que és, diguéssim, terrissa, que és procés, que és ofici, que és llenguatge, etc. I, esclar, es va anar emplenant. Per exemple, totes aquestes fotografies d'aquí darrere estaven en aquest arxiu del 72. Jo després el que he fet és treballar-hi una mica, ajudar-los una mica per desenvolupar un altre llenguatge. I, bueno, podríem anar avançant, però... El que és extraordinari és que no només ens estàs descrivint un procediment, uns anys, unes troballes, sinó que és una seqüència de problemes que encara avui en dia estan oberts. Perquè si mirem el vídeo Estètica fòssil,
d'essa Risec, Sí, no, aquest no. vídeo que és un paisatge, Sí, una foto fixa, el que dius és cert. filmada, és a dir, on hi ha el reflex. És a dir, el que tenim aquí torna a ser una altra vegada el problema d'aquests dobles, aquests reflexos, aquests emmirallaments... Però, clar, avui en dia, veure aquest vídeo el podem llegir d'una manera molt pertinent i molt present, pensant que tota aquesta qüestió que abans parlàvem com a natura s'ha convertit exactament en un fòssil. Avui la natura està per ser explotada. Sí, Per ser explotada. totalment, totalment. I l'explotació de la natura passa per convertir-la en carbó, en fòssil. Sí. A mesura que ja és un fòssil, ja es pot convertir en energia. I aquest, malauradament, és el món en el que vivim, aquest món de capital. És a dir, que una troballa estrictament formal i tècnica acaba tenint una rellevància avui en dia extraordinària. Bueno, clar. I jo crec que això us passa a certs artistes com tu o Pere Jaume, que, per exemple, des dels anys 80 i tal, està anticipant qüestions sobre l'antropocè, és a dir, la idea d'observar el paisatge amb una temporalitat més àmplia que no pas la de l'instant paisatgístic i d'observació. I crec que heu fet troballes, no?, que avui en dia, com dic, són crucials, defineixen les preocupacions del present, i en canvi, si us veu com a artistes, a tu sovint se't diu és un artista dels 70, no? Com si fos només aquell el moment d'intensitat, quan penso que no. No, això es traspassa una mica i s'incorpora a altres necessitats concretes. I és cert que, per exemple, hi ha també aquesta opció, diguéssim, d'encàrrec que les exposicions o les accions que moltes vegades que es produeixen venen donades que demanen ja concretament aspectes, diguéssim, totalment... Primera, que deixen marge, que això dona una visió, diguéssim, de poder construir el que vulguis, i a partir d'aquí és quan surt aquest aspecte que dèiem de relació directa amb el medi ambient, com és aspectes que jo he fet d'intervencions a la natura, tant a les Terreres com a la platja de Pals, com a altres llocs, o, per exemple, el museu d'Olot, que tenien una sala, ara és una anècdota, una instal·lació extraordinària. Sí, i això és del 82, em demanen per fer una exposició a Olot, i jo dic, home, tenien muntat totes les peces del Blai en una sala, i en l'altra hi tenien, diguéssim, la part fotogràfica. Després, jo vaig dir, sí, ja ho faré, i vaig fer una proposta, i el director em va dir, bueno, ja la pots fer i tal, vull dir, cap problema, i bé, i el que vaig fer és reconvertir una mica eren 2 sales, tota una en peces del Blai, que estaven en pedestals blancs, i peces de guix, que no havien estat transformades, diguéssim, per fer en bronze o en pedra i tal, no? Després, esclar, jo vaig fer, i totes eren en pedestals, després jo vaig fer un terra, diguéssim, líquid aquós de caolí, que el caolí és una terra blanca, que era molt a prop, hi ha una cantera molt a prop d'Olot, que és això, Hostalric, em sembla que és. I bueno, vaig portar tota una sèrie d'objectes del contemporani, de la vida de cada dia, i ho vaig tapar-ho amb caolí. I esclar, el caolí amb el blanc del guix del Blai es va, diguéssim, cohesionar d'una manera que no sabies en quin punt arribaves a veure el que hi havia posat de lo del Blai. El Blai segurament no sé si li hagués agradat gaire veure-ho, però jo estic convençut que sí, perquè hi va haver un gran respecte per no incidir d'una manera directa, sinó de conversa i d'establiment, diguéssim, de temàtica i de matèria, no?
Sí, però és com les enfangades més, Bueno, també és més una mica expansives. Són com allò, catàstrofes molt, diríem, controlades. controlades o fins i tot catàstrofes naturals, però que et donen un resultat amb el que et pots reconciliar, que t'agrada, que estèticament és molt atractiu. Sí. Això és interessant, també, jo També, crec, sí, perquè torna a ser un punt, si em permets, on aquesta mena de por a la catàstrofe climàtica També. està integrada, no? En la dinàmica del treball, en l'escala. Sí, a més, hi ha també l'efecte de que la peça està coberta de fang, tu no la veus, però en canvi, com que la forma continua funcionant, sí que la reconeixes. I entres a una dimensió totalment, diguéssim, adherida, diguéssim, en aquest fet, diguéssim, de la catàstrofe o què ha passat aquí, no? I després, esclar, la lectura es produeix d'una manera impactant, perquè estem acostumats que això ha passat de Ara que estem veritat. parlant d'això, com veus tu, que és la pregunta que avui en dia es fa, com veus aquesta mena de, entre cometes, atacs a les obres, a museus, allò amb suc de tomàquet, amb oli... Esclar, jo crec Què en que... diries? Sí, jo diria que, bueno, que hi ha altres sistemes. Jo crec que se'n poden trobar de millors, però és difícil d'aturar perquè, clar, la gent també hi ha gent que necessita o que vol que... I no hi veus una relativa continuïtat entre el caolí escampat a la vora dels el que passa guixos que d'en Blai això es provoquen una certa violència perquè fan una cosa amb un punt. Si tu veus, a mi m'ho demanen, per dir-ho. Després, esclar, jo faig, però com que està tan ben fet, tan polit i tant d'allò, dona la sensació que això mateix, no poso tant risc res, ni trenco cap aspecte, perquè els altres, esclar, només que vegin que s'acostes amb un quadre o una escultura per intervenir, crea sempre un punt de violència, per dir-ho d'una manera. Tu no ho faries. No, la veritat és que segurament trobaria un altre sistema. Que jo crec que estic d'acord en fer parlar, diguéssim, d'aquests aspectes, perquè jo també estic d'acord amb això de que hi ha moltes coses que es fan. I és curiós, perquè aquests atacs es fan també, parlant ara d'aquesta gran por de la nostra època, que és la fi del món per catàstrofes climàtiques. En un moment... És curiós que els museus són també llocs on el clima està molt controlat, on el clima està monitoritzat, és a dir, un 45% d'humitat, 21 graus de temperatura, ni un més ni un menys. Llavors, bueno, no sé... Sí, bueno, clar, el museu és, diguéssim, una petita indústria, perquè sí que hi ha una filosofia i una manera de treballar que està tot reglamentat, tot està a punt, i després, doncs, esclar, s'hauria de trobar poder un altre sistema, però la veritat és que és difícil de... Fa cosa pensar, no?, que mentre en un museu són capaços de controlar el clima, però si veiessis a la Terra, que és el museu de tota la resta d'humanitat i el que no és humà, no són capaços. No són capaços, sí. Lo dels museus, jo no ho conec molt bé, però esclar, és, diguéssim, no una indústria, però és una cosa establerta, diguéssim, ja amb uns pressupostos també qualsevol indústria doncs també té, i, bueno, entres en un punt que el que diu el museu sembla que és el que va a missa, i ja és quasi intocable, una mica. Bueno, és un lloc on la conservació, l'estat material de qualsevol objecte, sigui un trosset de paper, sigui una pintura, sigui una escultura, s'atura en el temps històric. Es queda allà i aquell objecte no pot mutar, no pot canviar, no pot realment
evoluciona ja mai més, no? Ha de quedar estabilitzat per sempre. Sí. Tu tens una forma de treballar en la que a vegades és molt impossible mantenir una forma. Sí, No, és veritat. entre altres coses Jo són- també considero que si desapareix alguna cosa no és, diguéssim, el més essencial. A veure, És veritat, vull dir, a mi em sap greu i a vegades veure que uns peixets d'aquests de plata se mengen un dibuixet, però no m'afecta, com diguéssim. deia jo al principi, està en el teu sistema, Està en el això, no? sistema, exacte, sí, sí. Ja hi era. Ja hi era, sí, perquè el cicle vital Ja. i la quantitat de sobreposicions que hem fet en l'evolució i tot això ha sigut... Ara que parlem de patrimonis, i aquí tens la postals Família Guerra, les plaques, els negatius de retrats trobats a l'arxiu i intervingudes. Això també és arxiu, però Això també és arxiu. una miqueta modificat, aquí doncs hi ha... Sí. És, diguéssim... Explica una mica quines són les maneres d'entrar en aquests materials, perquè Postals, Família, Guerra, són unes pel·lícules del període de la Segona Guerra Mundial que tu has visionat, treus captures i després queden, diguéssim, acompanyades d'aquests fulls enfangats, no? D'aquests fulls oxidats, perdó, no són enfangats. Què més ha passat aquí? Bueno, la conjunció de les exposicions és una cosa que es va produint. Vull dir, tampoc no tinc una fórmula ni m'amago i després dic això, hauries de fer-ho això, vas a buscar... No. És en el curs del anar fent i del plantejat d'exposicions que vas decidint una mica això podria anar per aquell costat o inclús a vegades una equivocació, qualsevol element et serveix una mica per avançar cap a una nova, diguéssim, lectura d'una cosa que ja és una mica obsoleta perquè ja té diguéssim, l'efecte, d'antic, d'haver sigut ja usat. Vull dir, clar, no tot el que faig s'ha de guardar. Vull dir, això són plantejaments. Jo crec que també s'ha de fer, es fa, jo crec, una lectura i un aprofitament de les coses del moment. Vull dir, d'acord que els miralls retrospectius no els vull abolir, però mirar-los amb aquesta mirada de retrospectiva. En concret, en aquesta sèrie de Família, Postals, Guerra, hi ha algun fet, alguna veritat històrica que et motivi? Perquè vulguis que no estàs mirant imatges del passat. Sí, total. En la trampa o no trampa d'intentar veure qui són, on estan, què feien. A mi em passa, no? Sí, jo la veritat és que no miro tant el fet de la realitat anterior, que és com impossible decidir una mica què se n'ha fet de tota aquesta gent, sinó com a punt de referència, diguéssim, de dues coses que segurament no estaven pensades per explicar i això motiva dues coses que no s'han viscut, sinó que s'han produït en una exposició. I esclar, això també deixa de marge el fet de que el que fas podria haver sigut d'una altra manera i no passaria res. Vull dir, esclar, jo també no valoritzo molt el que faig. Vull dir, està bé, fa moure, a mi m'interessa, a mi em sembla que d'això, i si hi ha alguna més que també els hi va bé, doncs... Però jo crec que no, com tu dius, no valoritzar-ho t'ajuda a avançar, és a dir, no et quedes enganxat en aquelles coses que has fet al passat. No valoritzo, però hi ha moltes coses que dic que no, perquè precisament em sembla que no s'han de fer, o sí, i en canvi aquelles sí que les valoro des del meu punt de vista que
que els atries i que decideixes donar-los aquesta dimensió de lectura, clar, és com fer un llibre i dir no, és que no, després no vull ensenyar. Vull dir, no... Jo crec que també amb les bases del teu treball hi ha una cosa que és un sistema obert, és a dir, que ell mateix va adquirint noves formes, noves organitzacions. És a dir, hi ha alguns principis, no? Perquè, per exemple, amb els càntirs hi ha la qüestió del gènere, no? Sí. Tal com el vas plantejar tu en l'any 76, que és quan fas la sèrie. És a dir, femení, masculí, neutre. Avui en dia seria una cosa que ens exigiria una infinitat de categories de gènere, no? Segurament, a la paraula home, i tant. LGTBI+, i espera't les que s'afegiran. Això mateix. Però és bonica la sèrie, perquè jo crec que, malgrat que tu tenies només aquestes 3 categories de gènere, Bueno, en el cas es podia extendre. Sí, clar. Aquí es va fer una mica pensant amb el que donava els fets més essencials. O sigui, hi ha un continent que es fa tot sol, que és tota la peça tancada, que ràpidament s'ha de foradar perquè es respiri, perquè si no la contracció es cardaria la peça. I després doncs, ja hi ha un respir, diguéssim, per la conservació de la peça. Però després d'aquest contenidor el que volem és fer-lo servir. I per fer-lo servir, com que hem decidit que hi ha d'anar-hi aigua, hem de fer un punt perquè entri aigua, l'altre perquè surti, la nansa per anar-ho a buscar i tornar-ho a puesto, i aquests fets són els que jo repeteixo, diguéssim, per donar, diguéssim, una orientació, diguéssim, del valor que té cada accessori, diguéssim, d'aquesta funció. Alguna cosa semblant passa amb aquesta peça, no? Sí, esclar. Aquesta peça, més que una cosa semblant, hi ha l'esprit, diguéssim, aquí hi ha l'esprit femení i masculí molt clar, que és una bicicleta que deien de dona i una d'home, i després hi ha el fet significatiu d'aquest animalet que salta a la punta, que és, diguéssim, el més significatiu de tot, això mateix, i que no sabem si és un senyor o una senyora, això. Vull dir, un mascle o una femella. En canvi, l'altre sí que queda clar. Després, esclar, és de difícil... No diguis que queda clar, perquè avui està tot en suspens. Sí, no, queda clar des d'una perspectiva de que concreta la significació. No, el resultat no, perquè precisament hi ha un encreuament aquí de rodes, de quadros de bicicleta, de volants, inclús els seients, no? Que els seients es miren, diu cap on va això, cap allà o cap aquí. Ho veus que hi ha dos corrents, però el que determina tot és l'animalet. Bueno, no, i fas impossible el reconèixer on està el mecanisme ja del que és femení o masculí. També una altra vegada deixa'm que faci allò, aquella cosa de la història de l'art, en el gran vidre de Duchamp, justament la qüestió és aquesta, no? Els solters estan dibuixats amb un dibuix lineal, que era el que els homes aprenien i se'ls inculcava a l'escola, mentre les dones són les formes orgàniques de la part de dalt, buides, mentre els homes estan tots en engranatges, és a dir, aquell típic treball de dibuix industrial, no? I jo crec que aquí es col·lisiona, tot això col·lisiona i ja no sabem... Aquest fet de masculí i femení, aquí, pensa que això també és una època, tampoc és exactament ara la bicicleta d'ara. Després, doncs, és un punt referent en aquest fet que tu expliques i que es produeix amb una certa normalitat cada vegada més. Parlem d'una altra cosa, Pere. Quin seria el tipus d'espai ideal per treballar per tu? És a dir, tu has treballat a museus, a galeries, has treballat a l'exterior... A vora del mar, a dalt de la muntanya... Exacte, no hi ha lloc on no hagis pogut inscriure la pràctica de l'art, el teu treball... Sí, jo crec... Jo recordo, la primera vegada que et vaig anar a veure, estàvem preparant aquella exposició per a un espai que hi havia a Sant Andreu. Sí, home, tant, de molt bon record, perquè
verdaderament en allà van explotar una sèrie de coses que... Serà l'any 91. 92, sí. Per exemple, 92. els puntals. Vaig posar puntals en una paret amb llibres i una altra Això, pels paret. que no ho saben, era una casa de 2 plantes Això darrere de mateix. l'Ajuntament de Sant Andreu, i mentre veníem de l'època dels grans espais de l'Hospitalet, industrials, allà vam portar a terme un programa, era la primera vegada que jo treballava de comissari, no sabia ni el que era la paraula comissari, però el vam anar a veure a la Bisbal. I, per cert, vam anar-te a veure i en seguida ens vas portar en una nau que tenies, i era una nau immensa, plena de matalassos, d'espuma, amb ferros que anaven oxidant-se. Sí, bueno... Clar, jo allà vaig entendre... La meva pregunta de quin és el teu espai ideal ve d'allà, perquè sempre he pensat que el teu treball mereix una expansivitat, tu ho has dit aquest dematí, aquesta peça podria ser infinita. Sí. No? Doncs per això et pregunto, quin seria l'espai ideal per acollir el treball? La realitat. La realitat. Sí, perquè el bo és que no hi ha res que et facis per tu. Ja hi és tot. Ja hi és, ja existeix. Després, doncs, el fet de trobar un lloc que et diguin llibertat per fer, aquest és l'ideal en aquell moment. Esclar, avui en dia vivim en una lògica que els museus són cada vegada més grans. Els museus pràcticament volen posar la realitat exterior a l'interior. Les galeries, les de les grans firmes, són immenses i les col·loquen... Aquesta és una galeria modèlica del nou capitalisme perquè se situa fora dels nuclis urbans on poden haver metres i espai per un gran magatzem, per un gran display, cosa que no és possible a vegades A fora hi ha un espai fantàstic, en els vidres també van trobar que també s'hi podia fer alguna cosa i, bueno, això també és diguéssim, lo real. I a la que això entra en funcionament, jo quan vaig venir aquí poc sabia que faria una cosa pels vidres. Clar. Què passa? Que aquest esprit sí que l'he cultivat. El real és més aviat adaptar-te a allò que et trobes. És actuar pragmàticament, no? Per mi és diguéssim, l'ideal. Esclar, tu tens una quantitat, diguéssim, de material, d'interessos, de projectes, i les empreses diuen, vols fer una exposició? I, en principi, si són normal la gent, doncs, bueno, en principi ens sembla bé, no sempre, perquè hi ha vegades que dius, home, ara tinc feina o faig una altra cosa, o hi ha gent que verdaderament no proposa res que valgui la pena. Però aquesta adaptació al lloc i l'empresa, el recorregut, és com els capítols d'un llibre o d'un catàleg o d'una explicació. És com per a taula, també. Per a taula també és un altre aspecte que dona molt de joc. Pots fer uns repassos especialíssims. Tu has sigut jugador de futbol. Sí, i bastant bé. Professional, exacte. Sí, jo vaig jugar amb el Girona 4 anys. A part d'abans, que ja havia jugat amb altres equips, Palafrugell un any, a la Bisbal, a Barcelona també, amb el Sants un any, mentre vaig fer l'Emili. No, t'ho dic perquè el futbol també és una altra cosa, estàs treballant en un espai ampli, treballant, Sí, el que passa que és un treball en equip, vull dir, no té res a veure amb... Exacte, tàctic. Has de tindre una imatge mental... Has de tenir una visió una mica global del moviment, vull dir que, clar, com tota activitat, requereix una especialització. Però, esclar, com que això s'aprèn d'una manera inconscient com ets petit, i a viure també es produeix, a viure amb la família. Hi ha tot un aprenentatge que deriva... Per exemple, jo també soc... Ara no, fa un temps que no hi vaig al cafè, però jo era de partida... De partida diària. De ping-pong, de... Tenies penya o...? No, jo la veritat és que... La penya es produeix, quasi. No és allò de tenir un grupet, però sí que l'espai de joc, encara ara, puc dir que
És de les coses que faig, continuo jugant. Ara faig solitaris, esclar, però, Has passat de lo social a lo solitari. però hi ha l'esperit, diguéssim, de moure, hi ha l'esperit de moure i algunes vegades doncs, guanyar i d'altres vegades perdre. O sigui que, a més de l'escola Massana, hi ha una altra escola que va ser el futbol. Bueno, sí, bueno, i també, paral·lel a la Massana, em vaig apuntar a la Biblioteca Central, que estava allà mateix. Allí mateix, allò és... La Biblioteca de Catalunya, voldràs dir, no? La de Catalunya, sí, la que hi ha allà mateix, sí. I quines memòries tens d'aquella biblioteca? D'aquella biblioteca? Perquè, clar, el teu treball el veus i sembla sempre una relació molt tàctil, molt material amb el món, i en canvi és difícil de pensar que segur que en tens de referències teòriques, literàries, de l'experiència de la lectura. Què en recordes d'allò? Sí, la realitat és, diguéssim, el punt més fort que jo tinc del treball. Vull dir, jo em deixo guiar moltes vegades per el que haig de fer, i a vegades que allò no vull fer-ho, doncs ho canvio o me'n vaig a un altre lloc, però la realitat és bàsica per obrir i per dialogar i per, si s'ha de modificar, doncs fer-ho. Vull dir... Però no m'has contestat. Què llegies quan anaves a la Biblioteca de Catalunya? O buscava per trobar coses. Buscaves per trobar coses. No, aquesta és una manera d'entrar a les biblioteques. Sí, jo vaig anar a la Biblioteca Central, jo ja a la Biblioteca de la Bisbal, que era la biblioteca de la Caixa, jo ja hi vaig anar-hi a escorcollar el que més o menys hi havia. Ets un habitual dels mercats de segona mà, mercats de puces, rastres... Bueno, clar, o dels pilons... Són biblioteques, també. O dels pilons d'escombraries, vull dir, clar, això també... Però a vegades doncs, tu mires des d'una perspectiva, ara principalment, doncs que, esclar, hi ha moltes coses que ja estan, diguéssim, una mica passadetes, però tu ja saps, ja vas venir a casa, que esclar, a casa està ple de coses que jo, algunes he intervingut, els altres estan allà esperant que poder sí, poder no. Està ple de dubtes. Espaialment està molt ben organitzat. Ja es veu que soc polit. Sí, no. Sí, esclar, després és una mica allò de treure-li el pols i il·luminar-ho bé per explicar alguna cosa. Hi ha vegades que és, diguéssim, la realitat que em criden a mi. Ja. Veig que també compres llibres quan vas als encants. Sí, també compro llibres. Jo l'altre dia vaig comprar per internet els llibres de Xavier Berenguel, el del 1939 i vençut, perquè intentava replicar la teva peça, saps? Sobretot la còpia del 39 em tenia obsessionat, i tu ho saps. Sí. Perquè no és un simple exercici formal, de sobte és com si haguessis pogut, com si poguéssim mirar la història des del present, i clar, hi veus el 39 invertit, i de sobte et planteja un vertigen a l'hora de comprendre aquest passat. M'explico? Sí. I l'altre dia vaig intentar trobar, diguéssim, les mateixes edicions que tu vas fer servir, i les vaig trobar i estic allà al costat perquè... Ja tens la fotocòpia que l'envolta o no encara? No l'he feta. Si vols ja... Ja en parlarem. No, però, a veure, el que et vull dir és això, que en aquell cas allò que era un exercici formal, com passa aquí, per exemple, adquiria un sentit molt fort. És a dir, no es mira la història com la mirem normalment, 39, 40, 41, i arribem al present. És al revés, és aquesta cosa Foucaultiana, de dir, la història no es comprèn acompanyant-la en el seu abans dels anys, sinó des del present cap enrere, i això provoca la inversió. Sí, no, per descomptat. Per descomptat. A mi aquest fet, diguéssim, del mirall retrospectiu, és que ho és tot, retrospectiu. Sí, però aquest fet, diguéssim, del mirall també és un altre fet que, sense voler, amb l'evolució que jo he anat fent, me s'ha posat a davant. I després, moltes vegades, és qüestió d'anar continuant i... És que insisteixo, jo crec que la realitat ha vingut a sintonitzar, a sincronitzar-se
amb coses que tu has començat a fer fa uns anys. És a dir, aquesta qüestió de la por al canvi climàtic, de la catàstrofe, de l'enfangada, de la riuada, aquest paisatge fossilitzat. Sí, tot això es produeix habitualment. L'única cosa que ara l'habitual s'ha magnificat. S'ha magnificat i està obert i a qualsevol lloc pots trobar qualsevol desastre. Jo no necessito grans aconteixements ni grans això, que passin coses o catàstrofe i tot això, però en el fet de l'ordinari del dia a dia, des del punt de vista de menjar, netejar, dormir, etc., treballar, estalviar, d'estar... D'això ara se'n diu ser sostenible. No, però tot això sempre ha tingut una proximitat i un fet de que ho he practicat amb una... acomodar-me, diguéssim, a el que tenia, vull dir, mirar de poder ampliar, si és que m'ha sigut possible. A l'hora d'exposar, doncs, una mica també ho he fet. No he picat gaires portes, però alguna vegada sí que he dit, tu, què? Però naturalitat i vigilar una mica l'entorn. Clar. No, està claríssim que has fet un treball que responia a les condicions que tenies, que no imaginava unes altres condicions. I després, clar, això tu mires des d'un punt de vista de paisatge, jo t'ensenyaria paisatges, per exemple, de la platja de Pals, plena de deixalles, de dalt a baix, de riuades impressionants, i d'allò fent una peça magnífica, que és aquella de colors, aquella franja de colors tan maca. Després, coses d'aquest tipus s'han anat produint i jo continuo mirant a l'exterior també, m'entens? I miro tot dins de casa i entre una cosa i l'altra ja et distreus. De ben segur que sí. Tinc d'explicar una altra cosa que faig moltes coses que ja estan fetes, vull dir que els retrobo i després, doncs, esclar, podríem dir que la majoria de les coses ja existien, després jo els amoc o els ajunto amb altres, però no tinc allò de, diguéssim, un taller de construcció amb una maquinària o si haig de necessitar fer unes fotocòpies vaig al lloc que em fan, vull dir que tinc un taller grandiós, el Guerra ja el coneixia, aquell tan gran i tal, però allò no era res més que un magatzem que servia per anar cohesionant aspectes, perquè totes les coses expliquen coses i jo doncs vigilo i moltes vegades espero un temps que em digui alguna cosa per fer-la funcionar en relació, diguéssim, a un encàrrec que m'han fet i han dit, tu vols fer una exposició? A veure, parlem-ne, vull dir, Aquesta és una obra que estava a la Fundació Tàpies en una exposició extraordinària que va comissariar Pilar Parcerisses i que precisament va fer un dispositiu per mostrar el treball com si fos un magatzem, gairebé. Sí, hi havia uns prestatges, era com quan entres a les reserves d'una galeria o d'un museu. Això mateix, és una altra cosa que també a mi m'interessa molt, el sistema de treballar i de fer. Jo miro de gastar poc, per dir-ho d'una manera, però al mateix temps mantenir... Aquesta, per exemple, es podia haver penjat a la paret, però deixar de terra perquè em sembla que està en un punt més a prop de la realitat. Bueno, jo crec que ja... Manel ha dit en un moment... Manel, en un moment has fet referència al llegat d'Uxampià, amb la qüestió del ready-made, has fet referència al llegat de l'art conceptual del que a Catalunya en Pere n'és un representant fort, tot i que és un moviment que en l'època es fa global, vull dir que hi ha un art conceptual a cada racó del món, i sobretot a cada racó del món que feia falta utilitzar l'art com una mena d'eina d'oposició política. Exacte, sí. És conceptual com una mena d'adoptar una identitat transitòria mentre cal canviar alguna cosa, cal fer una crítica i després és una etiqueta que es pot deixar enrere sense problemes.
però també hi ha aquesta presència o aquestes lògiques de l'arte povera, que en el fons una definició de l'arte povera era fer art pop a Itàlia, en unes circumstàncies històriques molt concretes. Era situar una altra vegada una cosa global, com l'art pop, en una economia, en un moment històric, que era la Itàlia de postguerra, la Itàlia dels anys 60, del nou desenvolupisme allà. I aquí jo crec que passa el mateix, és agafar, és a dir, llenguatges que més o menys corren en les pràctiques de l'art contemporani i situar-los a la Bisbal, situar-los a Catalunya, situar-los... En el cas de l'art conceptual, la ciutat és el punt allà on verdaderament fermenta i explota per una qüestió òbvia, diguéssim, de museus, d'institucions, artistes... Llavors trobes que l'art conceptual no lliga amb els espais, amb els àmbits més rurals... Aquí sí que es produeix, el de Granollers, el de Banyoles, el de diversos llocs que es van fer coses i tal, no? El cas, per exemple, de lo de Pamplona, també, que és un altre punt també important. Els encuentros, no?, de l'any 72. Jo també estava enraonant en boca de mercader, ara, no? Ai, que ara prendràs mal. Quina relació tenies tu amb el grup de treball? Els coneixies? No, el grup de treball jo no n'he tingut mai cap, però no ha sigut per cap motiu, Vull dir, jo estava a la Bisbal i he anat conreant, diguéssim, el meu tet. I el grup de treball quina relació tenia amb Pere Noguera? Sí, cap. Com el veia? No, però això és lògic i és bastant normal, no?, que les coses es produeixen en un moment i amb una gent concreta, vull dir... Exacte. No, i que no tota la pràctica té que quedar emparada per una sola etiqueta com és l'art conceptual, que ja és prou laxa i prou ampla, no? I aquí va haver... Aquí es veia la seva utilitat. Aquí va estar molt bé, home. Clar. Ara els historiadors en diuen una estètica transicional, vol dir, passes per la conceptual perquè s'ha de fer alguna cosa urgent, però després és una etiqueta que es deixa enrere quan hi ha... Esclar, també això... Que no és per tota la vida. Això mateix, sí. Aquest punt també és un altre fet que això es produeix, és normal. Sí, però és veritat, que en tu, normalment, quan llegeixes els textos o les interpretacions que s'han fet, han confluït l'arte povera, l'art conceptual, l'herència duchampiana... Sí, però ha anat així, vull dir, no... Jo he anat fent el que he pogut amb les circumstàncies que he pogut. No és una queixa, sinó que verdaderament continuo semblant el que és cert que més enllà d'etiquetes hi ha un treball viu i això ho estem veient aquí això mateix. Amb una bona mostra de les diferents vies de treball d'aquests 50 anys, insisteixo, 50 anys de feina. Que gairebé ho podríem deixar aquí i abans d'acabar li vull agrair sobretot al Pere, a Isabel, l'hospitalitat a casa seva per poder veure el treball, per poder escriure aquest text. El títol de comissari m'escau massa gran perquè realment s'ho van fer ells. És a dir, jo si de cas dono la conversa, que m'encanta, però també a Palma 12, a Anna i a Pilar per tenir l'empenta per allotjar aquesta proposta tan seriosa i tan ben presentada i sobretot també a totes vosaltres i a tots per estar aquí avui aquest matí. Gràcies.